Hola a tots i a totes, avui us ensenyarem com entrar al servei virtual per veure les incidències del vostre fill. Primer anirem a Google i buscarem servei virtual. Ens sortiran els següents enllaços, hem de clicar el següent per entrar a la web. Anem a l'apartat on fica servei virtual i aquí dins hem de ficar el mail i la contrasenya del nostre fill, les seves credencials per poder iniciar sessió a la pàgina. Una vegada dins podem veure que està al principi el seu horari diari, és a dir, del dia, i l'horari setmanal, que per si voleu consultar-lo serà l'horari setmanal del vostre fill durant tota la setmana de l'institut. Per veure les incidències haurem d'anar aquí, a dalt a l'esquerra. Ens obriran pestanyes i haurem de clicar Incidències. Una vegada cliquem ens sortiran aquí aquest apartat d'incidències on podrem canviar el que volem veure i, sobretot molt important, les dates entre què s'han ficat aquestes incidències. Podem o ficar les nostres personalitzades dades per saber en quin moment han arribat incidències o simplement donar-li a mostrar incidències i veure les del mes enrere. Aquí tenim un petit exemple de les diferents incidències. La P és que ha estat present a la classe i ha tingut un comentari o una observació, per exemple, que no ha portat el llibre. La F és una falta de que no ha arribat a la classe. La R és un retard, és a dir, que ha arribat tard a la classe. I la E és una expulsió de l'aula en la que ha fet algun comentari o alguna cosa grave que ha sigut expulsat per al professor. Fins aquí el tutorial.